Avui hem tornat físicament a la sala de plens i això, doncs, per nosaltres és una senyal de la bona línia que porta la lluita contra el Covid. Tot i que tenim les mesures de seguretat, doncs, per nosaltres ha estat una experiència molt positiva. A més, en aquest ple hem aprovat el Pla Director de Cooperació Internacional i Justícia Social per continuar impulsant els drets humans des de la ciutat de Viladecans. Aquest ple hem impulsat un acord unànime pel reconeixement institucional del dol perinatal, gestacional i neonatal. Estem molt contents de poder haver assolit aquest acord i donem les gràcies a tots els grups municipals. Creiem que és un tema que és tabú, com que tants d'altres que vinculen a l'àmbit de la dona, i per això ens sorprèn encara més que el ple monogràfic de dones no tirés endavant, perquè sempre que hem de treballar aquestes qüestions acostumem a assolir la unanimitat. Hoy nos han presentado una nueva modificación del presupuesto de Viladecans y nosotros no podemos estar de acuerdo. En primer lugar, porque es la enésima que se presenta. En segundo lugar, porque se gastarán 1.600.000 euros en el adelanto del pago de las obras de la C-245 y ahora lo prioritario siguen siendo las familias y el comercio local. Por otro lado, hemos dado apoyo al nuevo plan de cooperación internacional de la ciudad. Y finalmente, desde Ciudadans queremos informar que hemos presentado alegaciones al nuevo incremento del IBI que el equipo de gobierno nos tiene preparado para el año que viene. Tras 18 meses con plenos telemáticos, hoy por fin y con reservas, hemos realizado el primero presencial. Se ha leído una declaración institucional sobre el duelo perinatal, gestacional y neonatal a la que Podemos ha contribuido, incluyendo la baja laboral debido a estas circunstancias. Se nos ha presentado también el Plan Director de Solidaridad Internacional y Justicia Global, en la que nos hemos abstenido al considerar que los fondos destinados a esos proyectos no inciden directamente en las comunidades a las que van dirigidos. Después de 18 meses de plens telemàtics degut a la Covid, avui hem fet el primer ple presencial a l'Ajuntament de Viladecans. En aquest, el que hem aprovat més important per al nostre grup ha estat el Pla Director de Justícia Global, que recull la justícia social, la justícia mediambiental i la justícia de gènere.